Al programa tenim una doctora amb majúscules, és la doctora Ai Campeto, que sempre ens reivindica el joc i el riure entre els adults. Maria Rodríguez, ben tornada. Bon dia, Sílvia, bon dia a tothom. Amb la doctora Ai Campeto, amb la Maria Rodríguez, estrenem dia i horari. Sí. Ens movem, saltem dels dijous passat el meridià del matí als dimecres a primeríssima hora. Amb ella obrirem els dimecres un cop al mes i és fantàstic perquè seran uns dimecres amb molta energia i molt potents. Vinga, som-hi, doncs. Escolta, jo t'estava escoltant tota la intro i jo, escolta, m'agafen ganes de quedar-me aquí amb tu, a la ràdio. Et pots quedar, eh? O sigui, que no us desconnecteu, Si poguessis, no us desconnecteu de la ràdio. tens un seient aquí a l'estudi de Ràdio Vilafranca. Però el que sí que t'assegurem és que un cop al mes obrirem dimecres amb tu. Vinga, som-hi. I moltes gràcies per aquesta oportunitat de continuar una temporada més amb vosaltres explicant els beneficis del joc i del riure doncs, a les nostres vides, no? Una de les coses bones, no?, de canviar, que això dels canvis, doncs, ara en parlarem una mica dels canvis, no? Que a vegades costen, però sempre són un revulsiu, no? Exacte, no? Imagina't, no? Doncs ara nosaltres canviem de dia i a més d'horari. Ara et faig matinar. Em fas matinar. Vinc amb la veu una miqueta més enganxada. I això que ens aporta, no? Quina seria la part bona? Doncs que segurament persones que ens escolteu avui doncs sou un públic diferent del públic doncs, que teníem en dia dijous i més cap a la meitat del matí, no? Per tant, com sempre, doncs hi ha la part positiva, no? És una oportunitat, jo m'agafo com una oportunitat doncs, de poder revisar i recordar quins són aquests beneficis del joc i del riure doncs, amb més persones, no? Amb una altra franja de... Canvies de target, que diuen els publicistes. Això mateix. I el lema de l'Ai Campeto, doncs, que a mi em podeu trobar com a risoteràpia Ai Campeto també, per bé que faig moltes coses, doncs aquí parlem dels beneficis del riure. El lema de l'Ai Campeto és riure és cosa sèria. I el lema, doncs, sempre m'agrada explicar-ho una miqueta, no? Sobretot perquè si ara ens esteu escoltant persones diferents que no ens havíeu sentit mai. Riure és cosa sèria justament per això, perquè el riure ens aporta tots aquests beneficis a la nostra salut, al nostre benestar, i per tant això és un tema ben seriós, no? Per tant, aquest espai que tenim aquí amb tu, Sílvia, per poder-ne parlar, per poder reflexionar plegats sobre què ens passa a les nostres vides i com quan us doneu el permís, l'oportunitat d'introduir el joc i el riure doncs, també al vostre dia a dia, doncs què és allò que us passa, què és allò que canvia, què és allò que modifica amb el vostre estat, no? Amb la vostra alegria. Si això doncs, us permet connectar millor amb la vostra alegria de ser, no? D'acceptar-nos tal com som i amb els nostres talents, amb les nostres dificultats també, no? Imperfeccions. Exacte, no? I fixa't que quan ens anem acceptant tal com som, amb les llums, amb les ombres, amb tot plegat, tot el que som, és molt més fàcil, no? Aquesta acceptació ens dona aquest poder i aquesta energia per modificar allò que no ens agrada tant, no? Com esteu descobrint, la doctora Ai Campeto no recepta vitamines, sinó No. riure Sí. i que juguem, que recuperem aquell nen, aquella nena i el plaer pel joc. Exacte, pel joc, per l'experimentació, per la curiositat, tornar a recuperar la il·lusió per la vida, per les coses, per dir, ai, mira, canvien de dia, no? Doncs a veure, què passarà, no? A veure què passarà, quines noves oportunitats m'aporta aquest canvi, no? I així amb qualsevol canvi que ens vingui, que hagin d'entomar. Exacte, així, amb qualsevol canvi. Fixa't que hi ha persones, en general la nostra societat és molt rígida, no? És molt... els canvis ens costen molt, en general, ens costen molt, sempre
ens pensem que allò que tenim doncs, és el millor i si ens ho canvien serà una catàstrofe catastròfica, no? És com ai, ai, Sí, ai. sí, és cert. Ens Sempre costen, ens costen. ens mirem com què és allò que perdem, no? En lloc de mirar també què és allò que podem guanyar. Les noves oportunitats. Exacte, no? La nostra societat, com dèiem, no? És com molt estàtica, molt rígida, no? I és clar, què ens passa quan som tan rígids, no? Que clar, una cosa quan és molt rígida, si no té gaire moviment, amb qualsevol sotrec fort, què pot passar? Doncs que s'esquerdi, que es trenqui, no? Si ens imaginem... Si no hi ha flexibilitat. Exacte, no? Una cosa molt, molt rígida, doncs li passa això. Fixeu-vos, això passa, per exemple, en llocs que hi ha molts terratrèmols, no? I així doncs, ja les estructures dels edificis ja es fan amb uns materials que permeten certa flexibilitat, no? Per què? Doncs clar, doncs per això mateix que dèiem, no? Doncs imaginem-nos nosaltres com un edifici que la vida, no? La vida ens porta doncs, aquests terratrèmols, aquests sotracs, no? Que ens passen a tothom, I si ens podem imaginar d'aquesta manera, no? com un ens, no? Com un ser molt rígid, que si em passa alguna cosa que no m'espero, doncs em puc trencar, que segurament a molts de vosaltres que ens escolteu us ha passat, perquè ens ha passat a mi m'ha passat, per exemple. Què passa? Què em puc treure d'això, no? Carai, doncs potser ser tan rígida no em funciona, no? Perquè clar, si al mínim sotrec doncs m'he de trencar... Em vinclo, em trenco... Llavors, clar, sempre després la recuperació és molt més llarga, molt més dificultosa i molt més dolorosa. La risoteràpia, la pràctica del joc i del riure, el que ens aporta és aquesta flexibilitat. És com si en el nostre edifici, que som nosaltres mateixes, ens poséssim aquest material, que és la flexibilitat, que ens ajuda, doncs això, a donar-nos aquest moviment, aquest marge per això, per no trencar-nos. I segurament ens passaran coses i ens faran... Per entomar els sotracs, les hòsties de la vida, vaja. Clar, sí. Parlant en plata. Que ens passa a tothom. Sí, evidentment. Això és una cosa que forma part de la vida, vaja. I tant. I això, clar, si som més flexibles, doncs ens serà molt més fàcil recuperar-nos, no? Perquè una cosa que tenim els humans és això, que tenim la capacitat de recuperar-nos, de tornar-nos a aixecar i dir, vinga, va, som-hi, que... Igual com podem ensopegar 2 vegades amb la mateixa pedra, també tenim aquesta capacitat de recuperar-nos i de tirar endavant, no? Exacte, i m'encanta que posis aquest exemple, no? Perquè no sé si us ha passat mai, no? Que arriba un moment, és veritat, no? Que a vegades caus, trepitja, o sigui, ensopegues una vegada, 2, 3... I 3 a vegades també. Amb la mateixa pedra, no? Però arriba un moment que a vegades no us ha passat mai que dius de cop i volta, ja la veus a venir, aquella pedra, I llavors ja l'esquives, la saltes, passes per un altre costat, no? Això seria flexibilitat. Flexibilitat i observació i autoconeixement. Sí? És a dir, quan a mi em passa alguna cosa a la vida, quan ensopego amb una pedra, si obvio aquella pedra, si obvio aquell cop que he rebut, si faig veure que la pedra no hi és, si vaig mirant a les núvols... Sí, aquesta també és una tàctica. Hi ha molta gent que ho fa, això, no? Ignorar la pedra. Clar. Fixa't que aquí seria una conversa llarguíssima, no? Perquè, clar, evidentment estem en aquesta societat de fer veure que les coses no passen, no? Que tot és fantàstic i tot va bé. Fantàstic, meravellós, no? Com Instagram. Com les xarxes socials, exacte, tothom està tan content i tot és tan meravellós, no? I clar que sí, és meravellós en molts moments de la vida, i tant que sí. I al mateix temps també hi ha aquests altres moments, de pedres, de rocs ben grans, no? I clar, què ens passa quan ensopego i observo i analitzo i dic, carai, què m'ha passat? Com és que no he tornat a veure aquesta pedra, no? Que no volia estar mirant, no? Estic mirant cap als núvols en lloc d'estar mirant al terra, no? Aquesta metàfora ens pot ajudar, no? A adonar-nos que quan ens
aturem i diem, va, vaig a veure què m'està passant a la meva vida i vaig a veure què puc modificar per no anar-me ensopegant sempre en la mateixa pedra. Després ens sortiran altres pedres, perquè la vida és això, és aquesta aventura, no? D'anar esquivant pedres i d'anar coneixent-nos. I és aquesta oportunitat que ens donem d'aturar-nos i dir, bueno, anem a veure, no? I aquesta oportunitat, aquest anem a veure, connectem o ens ajuda molt el fet de poder jugar i riure, no? Clar, ara jo t'hagués preguntat, els oients nous s'estaran preguntant quina relació hi ha entre jugar o riure per aconseguir aquesta flexibilitat que la Maria està pregonant, que és necessària per entomar els cops i els sotracs de la vida. Clar, exacte. Doncs perquè quan fem una de les avantatges que tenim quan practiquem el riure jocs, no? És a dir, dinàmiques de riure, sessions, és que ho fem en un entorn segur. És a dir, quan fem una sessió de riures, es crea també, s'aporta un ambient, un lloc, un temps i un espai. És a dir, en el qual tu quan entres a fer el taller de riures ja automàticament abaixes defenses, perquè tu ja has decidit anar a experimentar, a veure què et passa. Sí? Llavors, en aquell espai, com que no t'hi jugues res, no t'hi val ni la feina, ni una relació, ni la salut, no? Al contrari, res beneficis, Doncs, clar, allò fa que puguis experimentar, que et dones l'oportunitat de veure què passa quan jugues. I és a través del joc que podem trobar-nos en situacions que a la vida, doncs, fora de la sala, per entendre'ns, del taller, no ens ho permetem, perquè estem en la rigidesa que estàvem parlant abans. Sí? Si tu, per exemple, consideres que ets una persona doncs, molt seriosa, molt professional, que no dones mai el permís a riure de tu mateixa, perquè això és lleig, perquè t'han ensenyat que això és lleig o que no està ben fet. Hem de començar rient-nos de nosaltres mateixos? Clar. Comencem per aquí. Aquesta és la cosa, no? I el riure, Osho deia, no? Que el riure era quelcom molt espiritual, no? I en aquest sentit, no? Quan jo sóc capaç de riure de mi mateixa, estic arribant a aquest punt d'espiritualitat, no? De connexió amb mi mateixa i amb la resta d'humanitat i amb allò que va més enllà de l'humà, no? Per això es diu espiritual. Que profunda avui, Maria. Això és que em fas matinar, veus què passa quan em fas matinar? Què passa? Però sempre riem, Exacte, Però fixeu-vos, no? Com, evidentment, no? Cadascú ha de fer el seu camí, el seu viatge, no? Jo el que us animo és a que experimenteu, que jugueu, que... I què vol dir això? I avui has vingut amb una consigna sota el braç, que després la utilitzarem per penjar el podcast, que voldria que me l'expliquessis, que és no ho intentis, fes-ho. Sí, gràcies per acotar-me, perquè si no jo me'n vaig també... El meu pensament és tan flexible que se'm va por ahí, I justament, mira, no ho intentis, fes-ho. Què vull dir amb això? No? Que a vegades quan intentem fer les coses, amb la paraula vull intentar-ho, amb aquesta expressió, hi ha quelcom de que m'atura, perquè hi ha com el dubte, no? Sempre hi ha por, recances, i sí... I sí, no? Vaig a intentar-ho, a veure què passa, no? Perquè amb aquest intent no acabo de fer les coses. És com si jo intento aixecar-me de la cadira i, clar, si intento, doncs m'aixeco i torno a caure. M'aixeco i torno a caure, m'aixeco i torno a caure, no? Clar, proveu a casa això. Això de la cadira? Sí, intenta aixecar-te i tornes a seure. Què et passarà quan portis una estona? Doncs que acabaràs esgotada. Segurament. I que no hauràs aconseguit l'objectiu, que és aixecar-te de la cadira, no? Per tant, quan diem no ho intentis, fes-ho, vol dir que prenguis la decisió de fer el que sigui, en aquest cas, aixecar-te de la cadira. Sí? Una altra cosa és què passarà
quan hagis actuat, no? Potser doncs, el fet d'aixecar-te caus o ensopegues o t'aixeques amb un bot o amb un salt, no? No ho sabem. Però el que sí que és molt important és que quan vulgueu fer alguna cosa, quan hagueu de prendre, voleu fer alguna cosa, alguna decisió, això, que la prengueu conscientment i un cop l'hagis pres, ves cap allà amb tota la teva energia, amb totes les teves ganes, amb tota la teva consciència. Perquè si no és No com... a mitges tintes. No a mitges tintes, esclar, perquè si no és com estic i no estic, estic i no estic, no? I això és superimportant, això ho podeu traslladar a qualsevol cosa, el fet d'estar parlant amb una persona. Comencem per la cadira, Sí, que és molt fàcil. comencem per la cadira, que és molt I avancem. fàcil. I anem avançant, correcte, no? Podeu anar provant això, no? Què canvia? I experimenta, juga amb això, no? Què et canvia, no? Si, amb això, si decideixo conscientment que avui em prendré un cafè, no ho dubtis, t'aixeques i fas el cafè, eh? Amb els 5 sentits. Exacte, perquè això t'aportarà a poder gaudir-ho més. Gaudir de, mentre m'estic fent el cafè, estic gaudint de com l'estic fent, dels detalls, de l'aroma, de la textura, de si agafo aquesta tassa o aquell got, sí? És com gaudir plenament de l'experiència. Si estic en l'intent, em perdo molta part d'aquesta experiència. I per tant, l'estar plenament conscient de la meva decisió em fa això, omplir-me d'aquella experiència. D'acord? Tan senzilla com pot ser fer-se i gaudir d'un cafè. Clar, i és que... Per això ho traslladem a qualsevol àmbit i decisió. Exacte. Si comencem per les coses petites, penso que quan parlem de felicitat, no? Que és una cosa com molt gran, la felicitat és un concepte teòric, no? Però la felicitat ens la dona doncs, moltes coses, com poder gaudir d'un bon cafè, per exemple, no? O el que a tu t'agradi, o el poder gaudir doncs, del sol o el que sigui, no? Per tant, sisplau, no ho intenteu, sinó que abans de fer qualsevol cosa reflexionem i decidim, no? Escolta, jo vull fer això, doncs amb tot el meu ser, tota la meva consciència... Ens hi llancem. Ens hi llancem, sí, exacte. I tot és un equilibri, no? També estem ja a punt d'acabar, oi? Aconsellar-vos això, que practiqueu i que us doneu aquest permís, no? I no ho sé. Comencem per la cadira i el cafè. Comencem per la cadira i pel cafè. Descobrint com podem gaudir plenament aquest cafè. Exacte. Si la decisió ha estat madurada i ho hem fet amb els 5 sentits. Sí. I mica en mica busquem altres reptes. Això. Doneu-vos aquest permís a experimentar, a canviar, que no tot és dolent, sinó que pots obrir unes noves oportunitats, una nova situació, conèixer noves persones. Quines ganes. Ens hi posem. Vinga, va. Gràcies, doctora Aicampeto, Maria Rodríguez. Al novembre seguim. Vinga, moltes gràcies. A reveure. Bon dia.